Per fer una mica de context i explicar com he arribat jo aquí a explicar coses sobre WordPress, vale, com m'ha dit... Joan, fica't més en mig que és a clar. Soc. Ei, ei, em defineixo com a desenvolupador. I, de fet, soc desenvolupador full stack perquè realment paradat em toca. O sigui, vaig començar quan la informàtica començava, no? Amb aquests ordinadors. Llavors, he vist anar sortir tot tipus de tecnologies i des d'un inici, a poc, i la veritat és que entra a força d'anys, acabes sabent una miqueta de tot. Vale? Avui en dia fer de full stack és una mica difícil. El meu fill diu que soc una miqueta liendre, de todo sabe y de nada entiende. Temes a tractar, avui parlaré de dos coses que m'he trobat molt sovint, perquè realment, a veure, la meva primera entrada en el món WordPress és cap allà, com us deia, a l'inici del 2008, quan d'alguna manera, amb la crisi, jo estava desenvolupant per empreses, agències més grans, fèiem d'equip tècnic i fèiem gestors de contingut, molts a mida i altres a pagament, i a partir d'aquell any realment vam veure entrar Drupal, Joomla i WordPress, com no. I llavors vaig descobrir d'alguna manera que es podien fer moltes coses amb WordPress. No? El 2015, bueno, entre el 2008 i el 15 van passar moltes coses, entre unes vaig tancar l'empresa, vaig entrar en una startup amb uns amics, ens vam fondre els estalvis, i el 2015, per altres múltiples circumstàncies, decideixo provar una cosa que havia vist als Estats Units, que era allà feien desenvolupament, allotjament purament WordPress i exclusivament WordPress, i no feien altra cosa. Era com una especialització de dir, ostres, això no ho fan aquí a Europa. Hostings on només es facin i es dediquin a WordPress. Europa començava, hi havia Kinsta. I hi havia poca empresa que estigués dedicant purament a WordPress. I va ser un moment en què també sortien tecnologies com els toques i hi havia la infraestructura per començar a fer tot això. Tornant a... Amb el tema de hosting, doncs, m'he trobat amb moltes coses a suport, que són les coses on, en el món de hosting, estàs dia a dia. No? Entre els múltiples no em funciona, hi ha molts temes de seguretat i hi ha molts temes de rendiment, que les coses funcionen ràpid. Avui parlaré, a vegades, una dita de seguretat i força més de rendiment. Espero que funcioni. Vale. Per fer-ho més distret i que m'ajudeu i m'orienteu, em serveu una mica si aneu molt perduts o jo moldar una miqueta les respostes o les explicacions, he preparat el que és una aplicació que podeu obrir amb els mòbils. Si llegiu aquesta adreça, jo tinc un error, ho sento. Tu t'aguantes. És un QR. La primera seguretat és no llegir un QR, és així com així. Sí. Sí. Avui soc bastant de fiar. I si no, heu de conèixer com és una URL. En aquest cas, obre una pàgina que està penjada a Heroku. Vale? És tot amb... Soc de fiar. No ho sé. No ho estimaré. No ho sé, ara ho sabem. La idea és que us presentaré amb opcions A, B, si s'ha de fer una aplicació d'aquest tipus. Una cosa així, on podem votar de forma dinàmica, podem canviar d'opinió a l'A o a la B, segons ens convingui. Vale? És que surt el cap del Joan. I no... Ara, el teu cap no et deixava. Creava interferències. Podeu provar i canviar, és una manera de que fem una mica més dinàmic la xerrada. Vale, per començar, seguretat. La primera és que hi ha mogollon de tràfic no desitjat. Per mi, ha estat una sorpresa, o sigui, veure que internet, darrerament, la meitat del tràfic primer és automàtic, és a dir, no és humano, són bots. Vale? I vale, molts ja els coneixem, són els crawlers de Google i companyia, no? Però és que és una passada, és que el 30% de tot el tràfic és maliciós, i és molt, no? I és el que tràfic de bots, coses robotitzades, el que fan és intentar accedir a les vostres sites de forma
intensiva, a vegades no tan intensiva, intentant trobar forats, vulnerabilitats, maneres d'entrar, maneres simplement de desbordar el assaig. Sempre dic que es fa bé una miqueta davant d'un tema que tingui un problema de rendiment a la vostra assaig, estàs observant si passa alguna cosa amb el tràfic. I és bo mirar el tràfic que et dona un web server, no que et dona un analytics, que és el lado bueno, humà, no? Sinó, escolta, què passa també amb la resta del tràfic? Aquest, per exemple, és un exemple de dos analítiques, mirant els logs d'un server. La pregunta és que sí, òbviament, quin tràfic us quedaríeu, amb quin us sentiríeu més còmodes? Vale, doncs, la podeu respondre si voleu, si no, és igual. Explica una mica el que es veu. Per exemple, en el primer hi ha un 25.000 hits o peticions d'una pàgina, en aquest cas la majoria són UDP logins, i l'altra és una distribució de peticions al llarg de diverses hores al dia amb pàgines que són a vegades múltiples i diverses. Aquí una miqueta la idea és que és òbvia, la història és que és la mateixa web, i que això t'ho pots trobar un dia i això pot ser la resta de dies, no? I que necessitem protegir font aquest 30% del tràfic. Com? Una manera és utilitzant els nostres WordPress i ecosistema de plugins, com seria, per exemple, aquests dos casos. En el primer cas, el A, hi ha tot un website, no es llegeix molt bé, però té plugins com és el WordFence, per gestionar i que seria un tallafocs. Tens un login a temps, que és un plugin que t'ajuda a bloquejar intents de login, vale? Això t'ajudaria a evitar que entressin intents o t'hagi fet intents de login per afirmar passwords. Té també unes quantes... Bones. Té també unes quantes extensions pendents d'actualitzar. Aquí està el Dani. A veure si es poden... Hem de votar quina és la cosa que és. Amb quina us sentiríeu més segurs? Aquesta primera és el que us vol acabar. Té tota una sèrie de plugins, també és cert, i té un conjunt de plugins que no estan actualitzats. Aquest altre site és com molt més estàndard, vale? Jo ja veig. No té cap mena de protecció, va una miqueta a pèl. Però això és un bàsic de WordPress. Sí, és un bàsic. La qüestió és que, efectivament, aneu ben encaminats els que us aneu cap als sites d'aquest costat, perquè és molt important les actualitzacions tenir-les al dia. Perquè per molt que instal·leu extensions de tallafocs, un WordPress o un intent de parar logins, quan hi ha un forat de seguretat, a vegades no és una porta, un backdoor o una porta d'entrada, a vegades és un portal o una autovia, o sigui, hi ha coses que no es poden parar. O sigui, per aturar segons quin tipus de vulnerabilitats, i en el cas anterior, precisament hi havia un Elementor que va ser un dels... Parlem d'Elementor. Elementor és una de les extensions que setmana sí, setmana no, estan a la llista de plugins amb vulnerabilitats. Bueno, per ser positiu amb ells, és normal perquè tenen moltes instal·lacions és normal. I és normal que tinguin sí. problemes de seguretat. Estan en el target. De la mateixa manera que WordPress per això tenen tants, perquè té el 40% d'internet del món. Correcte. I no vol dir que no el solucionin. Sí, clar. I a mi, ok, pots tenir errors i els solucionen i són ràpids. Però el que no pots tenir és un site amb un forat com el que tenia Elementor fa unes setmanes, que va ser molt bèstia, i no actualitzar, vale? I WordFence ni cap tallafocs, sí, podria tallar aquelles altres vulnerabilitats, però hi ha algunes que si talles o tapes, deixa de funcionar tot, vale? No sempre pots aturar el tipus de forat de seguretat. I sí, contra els intents brut, de força bruta per entrar als WordPress, el millor és protegir-te amb contrasenyes fortes. Si tens contrasenyes fortes, a l'estil del que et suggereix a la WordPress,
És que és impossible. Encara que facin 26.000 intents d'introducció de login, normalment per desxifrar un password com els que ara et demana un WordPress, necessites enviar-li, o sigui, baixar, hauries de poder-te descarregar aquest WordPress i submetre-la a milions de peticions sobre el contrallibreries per intentar desxifrar els logins. Per tant, un bon login i deixeu-vos de preocupar pels intents. D'acord, és tràfic que molesta, vale? Per això ja és bo tenir tallafocs. Vale? Però jo sempre dic, vale, tallafocs, però no li facis fer la feina al teu WordPress. El WordPress no està dissenyat per ser un tallafocs. O sigui, fer la feina de controlar qui està bé, qui és bo, qui no és bo, quantes vegades ha entrat, quantes no, ha de portar tot un recompte amb una base de dades que abans de servir-te la pàgina haurà de consultar-la. Per tant, WordPress és molt bo, per exemple, i jo l'utilitzo molt, però en situacions molt particulars. Què passa quan no puc fer res, no puc actualitzar perquè el client té un site que a l'actualitzar es trenca tot? O no puc col·locar mesures que no em donin confiança, o els usuaris no sé quins passos em posen, estic en perill. Jo sempre recomano bloquejar el file system. Bloquejar el file system és, la majoria de panells et permeten fer això, és canviar i deixar que el teu disc no es pugui escriure a WordPress. Òbviament és un problema, eh? Cada cop que vulguis actualitzar alguna cosa hauràs de desbloquejar. Però com a mínim dormiràs. Aquells períodes en què tinguis problemes de seguretat. Vale? Vale, i és el que us dic, vale, si no tinc molt de tràfic, puc destinar part dels recursos dels meus servidors a posar-hi un tallafocs al WordPress, però és per sites petits, vale? I també limitadors de logins. Entrant al rendiment. Rendiment que hi ha cada cop parlar més de rendiment o performance i no tant de velocitat, tot i que a mi se m'escapa molt de velocitat. Volem les webs que es vegin ràpid. Però el que passa és que avui en dia, en el terme rendiment, hi entren moltes coses. Vale? No només la velocitat amb la que viatgen les coses, sinó també el rendiment quan de ràpid respon la teva web davant de clics. Per això s'està canviant el paràmetre velocitat per rendiment. A mi m'agrada sempre separar-ho per deixar les coses clares en dues etapes. Vale? Quan parlem de rendiment, hi ha una part molt clara que és tot el que passa en el món servidor i proveïdor. Vale? Que se'n diu servir la pàgina. Quan parlem de DNS, resoldre el domini, processar i construir la pàgina amb el PHP i la base de dades, el servidor, això és la construcció, la latència de la xarxa, el que triguen en moure les coses, tot això és un munt de xarxa on intervé el teu proveïdor i intervé també el que tu ja estàs posant allà dins d'aquell WordPress perquè es construeixi. Però hi ha un món molt bèstia també en el rendiment, que és tot el que passa al costat del nostre navegador, a dins del navegador. Vale? És el procés de pintat de pàgina. És allà on un cop viatgen els recursos al meu navegador, els he de processar, aplicar estils, processar JavaScript, tornar a aplicar estils a vegades. Hi ha un esforç molt important, cada cop més, perquè fem coses molt complexes al costat navegador. Per aquesta primera etapa, mesurar la velocitat al servir la pàgina, hi ha una eina molt bàsica que és les Developer Tools. Coneixeu vosaltres les Developer Tools? Les utilitzaríeu per veure el rendiment? Vale. Hi ha una, o sigui, una mica. Les Developer Tools les tenim quasi a tots els navegadors. I si obrim la finestra hi ha una pestanya dins de les Developer Tools, que és el Network, que ens permet veure a cop d'ull, vale, què és el que passa a internet amb els recursos. Vale? I hi ha seccions que són molt bàsiques i molt útils. I és molt ràpid veure què passa amb la meva web. Les primeres, com és DNS Lookup, aquestes són útils. Sí, és la que s'hi trobaran com a herramientes per a desenvolupadors, no? En Chrome. Sí. En Chrome, sí.
Porque sí. Igual no todo lo Chrome, Firefox, es herramientas para desarrollador, F12. En el... Sí, Commutodret i... Sí. Sí, sobra molt. És que primer quan has dit això dic no, però quan ho has ensenyat dic sí, ho faig servir cada dia. Sí, són herramientes. La pestanya de Network et mostra tots els recursos que estàs baixant. Per fer una anàlisi de què és el que passa amb el teu proveïdor i la xarxa, el primer que analitzem és sempre el primer arxiu de tots que es necessita per funcionar la pàgina, que és el d'HTML. Primer, ens descarreguem aquest. No és el que s'analitza. Surt aquí una primera mètrica, que és el temps de DNS, per convertir el nom del domini en una adreça de servidor. No és molt útil mirar-lo aquí, perquè rarament entrem a les developer tools per primer cop a la web. I les DNS es catxegen, per tant, no és molt bo, no és útil, no us en fiqueu. Això són, quan marques euros, perquè estan en caché. ¿Vale? Hauries de fer una prova amb met o després d'utilitzar-lo, o després de que les DNS es reposessin i es esborressin. Però sí que hi ha els següents, que és, per exemple, els temps de connexió i els SSL. Aquests van ja darrerament la connexió amb el server i la negociació d'una connexió segura, acostumen a anar en paral·lel amb els servidors moderns, i et donarà una idea de vale, si té com a mínim un servidor al dia modern, vale, si estem per sota del 100, aquest és una mica llarg, 160 per negociar una connexió tant milisols és molt, vale, però aquí em dona una idea, això no va molt ràpid. I la que és molt important és el Waiting for Server Response, que ens dona, és el Time to First Byte, que segur que l'heu sentit en algun moment, i ens dona una idea de el temps que triga el servidor en construir una pàgina de WordPress, a la teva manera, i el temps que triga en viatjar el primer bocí d'aquest HTML fins al teu browser. Sí, quan comença a arribar la informació. El primer byte. Quan comença la informació. Sí, o sigui, el primer byte. I ho fan així perquè tu puguis comparar. O sigui, és una mètrica amb la qual jo puc comparar qualsevol pàgina, per exemple. Perquè no m'ha... Podria ser l'actament molt bèstia, no. Amb un primer byte i ja mesuro fins aquí. Llavors... Per exemple, en aquest cas, és la mateixa pàgina amb dos web servers diferents. Per exemple, aquí pots veure... Pots ampliar una mica, que no es veu gaire bé, sí. Des d'aquí a darrere, a veure si el rest ho veieu. No, jo amb ullera ja em costa. El primer, per exemple... El primer, per exemple, és el que estàvem veient. Aquest era el que estàvem veient abans, sí. O, sí, exacte. I, per exemple, amb un altre servidor, per exemple, la diferència podria ser... Aquí es veu tot, perfecte. 482, sí. Per exemple, fixeu-vos ja baixo una connexió per sota dels 100 milisegons, que ja està més bé, un SSL de 28 està més que bé. Aquí ja els protocols són moderns. I després, un time to first byte de 482, pues, vale, ja no és 1,2 segons. Vale? Jo diria que, com a mètrica, amb el que em quedo normalment, com a bon server, és per sota dels 200 milisegons. És el que hauríem d'esperar del temps que ha de destinar al nostre servidor en construir una pàgina. Idealment. I perquè pugui construir amb aquest temps curt, evidentment, aquí intervé la feina que el nostre WordPress tingui en construir una pàgina. En aquests dos escenaris, per exemple, hi ha dos webs. Quina d'elles probablement és més lleugera? Doncs aquí ens hem de fixar en que és important que quan triem els plugins, com a mínim a ull, puguem detectar si serà una càrrega bèstia o no. Evidentment podem fer un anàlisi molt, molt acurat, però a ull ja comencem, si us dediqueu al Minecraft Webs, probablement ja teniu l'ull fi com per esbrinar que, per exemple, la d'aquest costat, per exemple, fa servir Converter Media, està convertint Media, és una tasca, si per exemple està convertint antics GIFs o JPEGs a WebPills, pues, si ho fa en temps real davant de l'usuari no anem molt bé, és una feina bastant farragosa. Vale?
comptadors, com el de l'esquerra, el post diu counters, què vol dir que un comptador? Vol dir que haurà d'anotar algun lloc aquests comptadors. Per tant, està defensant que la base de dades, ojo, escriure una base de dades és una cosa farragosa. El file change monitor, ojo, auditar i mirar que, quins canvis en el meu WordPress i anotar-ho a algun lloc és una cosa costosa. WordFence, el que comentava abans, auditar el tràfic que entra a la meva web, hauré de portar també un compte de quines IPs entren, quines no, fer consultes. Tots aquests plans d'aquí realment són molt costosos, perquè fan molt ús de base de dades. D'immediat, el primer que s'ha de fer per atacar problemes de rendiment doncs les extensions, primer les mínimes. I un cop ja tens les mínimes, mira, si aquestes mínimes les pots canviar perquè moltes vegades les extensions fan moltes coses, vale? Si aquestes que et quedes com a mínimes imprescindibles, si les pots canviar per codi que faci exclusivament allò que necessites, molt millor. Vale? I també al final, ui, mira, escolta, hi ha extensions que realment al costat admin doncs no poden, no tenen per què molestar l'usuari final. Te molestaran a tu perquè serà càrrega al costat administrador o a l'escriptori. Però totes aquelles que afectin el pintat, ojo, perquè qualsevol extensió que afecti el pintat vol dir que haurà probablement de baixar, que l'usuari s'haurà de baixar estils, JavaScript, vale? L'incrementaré la feina del navegador, però és que a més, WordPress, quan tu alteres el pintat, estàs interrompint el procés de pintat. És com si haguessis de tornar a pintar la pàgina. Cada cop que un hook intercepta el pintat, jo he de tornar a passar els anteriors hooks o a través del cicle de pintat l'he de fer de nou una altra vegada, perquè igual el que he afegit altera les condicions dels altres plànics. És a dir, és molt costós alterar la interfície de l'usuari, el que l'usuari veu. És feina per WordPress. Llavors, tots aquells plugins que siguin de pintat, amb cuidado. I com deia abans en l'anterior, tot allò que pugui escriure a les dades, oh, que també és interessant. I també tornant a estar a focs, ostres, si podeu, fora de WordPress. Un altre que tampoc a vegades en sou conscients, les redireccions. Ostres, és una altra de les coses que WordPress no està fet per decidir les redireccions de URLs. Els web servers de forma nativa saben fer això i de forma molt més ràpida. No necessitaran consultar cap base de dades per fer les redireccions. La gestió és diferent. Sí que hi ha plugins que ho fan bé, vale? Que et gestionen les redireccions i després et guarden un arxiu de configuració pel web server. Vale, però ja està bé. Perdona, sí. Cuando hablas de redirecciones fuera de WordPress te refieres usando plugins, ¿no? Pero si tú utilizas el gancho template redirect y la función VP redirect, en principio entiendo que... Es una redirección de WordPress. Estás fent que WordPress es dedique a fer una redirecció. Hi ha redireccions que internament, d'acord, WordPress necessito com les calculi el WordPress. Vale, per la lògica, la programació que sí, vale, està bé. Però les ha de fer WordPress. Si puc evitar, és que després, si puc evitar que WordPress vagi a una base de dades, miri quina, si ha de fer una redirecció abans d'ensenyar-me res i gestioni una redirecció, m'estalviaré molta feina, molts mil·lisegons. Vale? Un web server ho farà en mil·lèsimes de segon. O sigui, el més ideal seria posar-lo a l'htaccess. Correcte. Para Nginx Conf, para Nginx Access... Pero bueno, en el caso de Template Redirect no va a la base de datos. Sí. Es un gancho, ¿no? Es un gancho. Pero si está programado, sí. Si es un redirecto que es un SAT fixa, está ok. Pero con decís dadas a la base de dados... No, claro. Es directamente en el código, en el function, en una petición... Pero, por ejemplo, si usas un sistema de caché, ya no te sirve. Estás invalidando la caché. Vas a hacer trabajar a PHP, para que haga una redirección que cuando podría hacer un web server y usar páginas prefabricadas. ¿Vale? Y una otra historia es las bases de dades de Redanet no son un problema. Las de Redanet yo no trobo que la base de dades sigui el coll d'ampolla en rendiment. Bàsicament perquè des que tenim el motor de dades i no de bé,
si tienes memoria suficiente, casi mai se puede tirar la request en caché y trabajar en memoria, lo hace de forma más eficiente, ¿vale? Perdona. Perdón. Sí, sí, ¿cuándo te puedes encontrar un caso que la base de datos no tenga un motor INODB? Muchos. Yo no sé. Depende del servidor, ¿no? Depende del servidor. WordPress no. No. WordPress pone instalas desde cero. Sí, pero nosotros no tenemos migraciones de sites y dices, esto va a estar seguro. Y si son WordPress que andan creciendo, andan evolucionando, igual serán. O sea, cosas heredadas a lo mejor que te pasan. Sí, sí, claro. Ahora ya no es un estándar. Pero MyStam no va mal. Pero no carga todos los índices en memoria, ya. No lo hace con automático. Vale, y si sobran recursos, tengo una opción, es, podría aumentar la memoria, ¿vale? Para que el nuevo WordPress vaya una miqueta más colgado y más rápido. ¿Sí o no? Yo voy a decir que sí. Sí. Yo creo que no. Sí, pero hay algo de arena. Yo posaré que sí, però... Ja limita el servidor, no, també? No, el projecte estic bé, em sobran els recursos. Això és pel PHP, no necessita la càrrega del web. Això per Elementor, per exemple, ho tenen que fer sempre. Però no és l'execució de PHP, pot anar a una ràpid, si pot posar més memòria? De fet, jo l'he fet aquí. Pues no. El cas és que no, o sigui, per què necessita la memòria que necessita per executar? Tret que el teu script faci gestió de memòria, d'acord? Si un script llarg i faci algun tipus de gestió de memòria internament, d'acord? El teu codi. Però per fer-te una pàgina, ocupa el que ocupa. Ell i les seves dades. La limitació es posa perquè no hi hagi gent que es passi, col·loqui moltes dades i sí, el consum de memòria depèn de les dades que necessita processar aquell script, d'acord? I per no desbordar, normalment posem els límits. Pero no fan nada más rápido una página. De todas formas, todos estos constantes que defines de valores de servidor depende después del servidor. Si el servidor tiene menos de 512, por mucho que ahí pongas una cifra más alta, no sirve de nada. No, si el servidor está limitado, no lo para hacer. Partiendo aquí. Y la otra pared. No puc millorar més les extensions, ja tinc el que tinc, però necessito que vagi més ràpid. Pues le pongo una máquina más grande, ¿no? Més cores. ¿Funcionaría o no? Más rápido. Yo pregunto. Yo diría que sí. Si contratas más cores en un servidor, te cobran más. Claro. Son mis cores. Sí, pero a veces es memoria RAM, a veces... A vegades no sé de què. Això ens ho dirà el Joan. Pues no, no anirà més ràpid. A veure, si no tinc una cua de gent esperant, ¿vale? Tinc una cua de gent esperant, és a dir, necessito més mostradores i necessitaré més cores. Però PHP és monothread, és monohilo, el que diuen és un únic fil d'execució. Tota la teva petició va passar a un únic core i no es pot moure d'allà. Per molt que jo tingui cores al costat, no és multiprocés. No sap fer execució ni dividir un script, no sap dividir les seves tasques en diversos cores. No te pides para ver. Si son más rápidas, tienen más rápidas. La clave es, vale, no es de unas cores, es de un procesador más moderno, más CPU, pero no más cores. ¿Y la RAM? Es que la mayoría de los virtuales creixen amb cores. Cuando tú estás en un entorno virtual, más máquina, más cores. Hostia, no, yo vi... Necesito un core más potente. Más potencia, más eficiente. Más megahertz, más... Mejor diuen potencia de cálculo... Tenen nombres, pero yo vi un procesador más rápido. I la RAM, Joan? La RAM del server? Sí. Més RAM aniria més ràpid? Avui en dia els servers és que ja n'hi... O sigui, si tenen RAM per executar i treballar amb tota l'audiència que tu tens, està bé. Però posar més RAM no vol dir anar més ràpid. Normalment un web server és que no es fa ni paginar. Perquè quan entra en paginació un web server... Normalment una web es fa lenta perquè té moltes visites i perquè no pot... Sí, sí, sí. I quan entres es torna lenta, es torna molt lenta. I normalment entra en paginació. Llavors és un problema, llavors n'has desincrementat. Però jo tinc un web server que va ok i vull més velocitat, li poso més memòria, no farà que vagi més ràpid. És a dir, quan tenim una senyora que és la meva pàgina va lenta, vull que vagi més ràpida, no te pareix en memòria. Si tens una web de 4 segons i vols passar-la a 1 segon. I vols passar-la a 1 segon,
amb això no farà res. No. Però si tens major càrrega de visitants, sí que més cores. Sí, sí, sí. Si tens unes visites puntuals, en aquesta, la teva web ja anava ràpida llavors. Yeah. Vale? El que necessites és atendre més gent. Vale, llavors, per una bona base, evidentment, time to first byte baix. Avui en dia ja podem exigir que, si, que tinguem protocols ràpids com és l'HTTP3, perquè les latències, amb latències elevades, com és amb els mòbils, per exemple, els nous protocols van superbé. Vale, és un canvi de protocol. I també exigir que tinguin compressors natius, vale, que tot el que viatja tipus HTML, CSS, JavaScript, es comprimeixin i no ho hagis de fer tu. I com no, un tema clàssic que és evitar els temes multipropòsit, que segur que ja us sona. Sí, sí. I és una recomanació, això, si podeu, passar els temes de blocs, perquè és un canvi molt sorprenent. I de fet es nota la feina que està fent WordPress Core, hi ha un equip que és el de Performance, que estan lluitant perquè tot el tema de temes basat en blocs tinguin un performance molt afinat. I què opines de Brix? Brix, me n'han parlat bé. Jo no tinc... Nosaltres el fem servir ara i, sí. I pots fer codi, inclús pots posar funcions natives de PHP, sí, me n'han parlat, de WordPress. Sí. Té bona probablement està bé. El que passa és que encara hi ha té molts bugs, però bueno, acabem de començar fa un any i mig. Sí. Probablement és nou, té un bon plantejament de base, vale? I ja està bé. De tota manera, mireu, perquè els temes de blogs, nosaltres vam passar la nostra website a blogs i va ser, ja des d'aleshores, sempre estem amb... Si hi ha les core web vitals, sempre estem amb 100. Evidentment has de fer les coses bé. Una altra cosa, si tinc un bon web server amb protocols HTTP3, uns times to first byte superbons, però tinc audiència a nivell Europa, i em dóna bona resposta, posaria un CDN per assegurar-ho. El servir a tota Europa, avui en dia. No tinc un mòbil, però no cal. Vale. Depèn d'on tens la teva audiència. Per exemple, tinc tota l'audiència que és a Europa. Vale, si el teu provider té diversos servidors, pot ser útil? No, només té un? Sí, i respon. En aquest cas, no ho vol? Diria, això si tens clients a l'altre costat del xarco, doncs sí, llavors sí que no sé què succeeix. Aquí hi ha l'opinió. Jo dic que, ostres, gestionar un CDN a tu client n'ha de saber. Vale? I si no, et menjaràs una cosa, he canviat una cosa, un treball fresca... Vale? No té per què afegir més velocitat si estàs servint a Europa avui en dia i amb protocols HTTP3. El que facis caché o els teus CDNs facin caché i ho facin molt bé, ho veuràs millorar. Però el teu client ha de tenir l'habilitat de gestionar un WordPress amb caixes distribuïdes. I com no, al final, doncs sí, per tenir el rendiment, la capa de caixer funciona molt bé. I si no puc mirar en el hosting, no em dona bons temps, llavors jo també dic, doncs, si no pots, doncs posar CDNs com tot, que t'ajudaran a baixar els temps que tu fes. I si cap d'aquestes coses ja funcionen i tens realment una pedra de web, doncs llavors el que has de fer és fer un EBPO, mirar l'analítica de performance a fons amb eines com Query Monitor o el WebActivity, que té un mòdul de profiling que està superbé. És a dir, ja has d'entrar, veure exactament què és el que passa. No? Pel rendiment a l'etapa de pinta, a l'altre costat, el que passa al navegador, és molt més extensa i molt més complexa. I probablement, i li dieu vosaltres constantment, i és amb les Core Web Vitals, les mètriques que ens ajuden a veure què passa al costat del navegador i al costat servidor. Perquè no totes les mètriques depenen de lo que passa al costat servidor o d'internet, però per exemple la primera, molt. I en aquest és un set
las métricas aquestes, tu controlen tot, vale? Primer important, sí, fer la feina ben feta de que les coses arribin ben ràpid al vostre navegador i després atacar les Core Web Vitals, que just ara en març han canviat la segona, que és la Interaction to Next Pain, que bàsicament, o sigui, el que miren és, la primera és quant de temps triga en pintar-se al meu viewport principal, a Bob Default, aquella part que jo veig inicialment, i el que em mesura és el que triga en baixar-se la primera imatge més grossa, o la imatge o texta que tens a la pantalla. Aquesta depèn absolutament de que facis les coses ben fetes al back. Allí hem de mirar quin és el temps de resposta d'interacció amb tots els clics que pugui fer el teu usuari a la pàgina web. És a dir, quan jo clic per desplegar un menú, el temps que triga a moure-us un frame. Vale? És un temps de resposta. I a FLS, ja coneixeu, és quan de fastidiós és la teva web, en aquest sentit. És a dir, hi ha moltes webs que les coses es mouen. Vale? Que vas a fer clic a un botó i t'apareix un banner perquè s'està encara movent la informació. Els diaris, aquells diaris, a vegades hi fas, hòstia, on està? I llavors, aquí com a bases, perquè entrar és complexa, és, evidentment, has de partir d'un bon hosting, de fer bé les coses al costat de construir la pàgina, un tema lleuger. Per què? Perquè com menys JavaScript, menys estil, hagi de processar tot el navegador més ràpid, millor aniran les mètriques, poques extensions, imatges de vídeo lleugers i diferits. Tot això ja ho són. Diferits i que guardi l'espai, perquè no hi ha això de... Hi ha més data. Ah, això, vale, ara ho seria. Optimitzar les imatges, especialment la que tens en primera zona del teu viewport. Hi ha el Fetch Priority Fairy Task. Fetch Priority és com donar-li prioritat a la primera imatge, aquesta gran i destacada, que és la que vull pintar ràpid perquè l'usuari vegi alguna cosa. Els WordPress realment ja gestionen el Fetch Priority. On es posa aquest atribut? A les imatges? A les imatges. O el que vols que et fiqui. O al bloc de text. Però com ho pones aquest atribut? Normalment, si WordPress, les últimes versions ja el ponen. El ponen. Comproveu, perquè és un tema. La imatge destacada? Si és un tema, sí. Ja lo calcula, la primera, ja te ponen Fetch Priority. Si no és un tema de bloques, ojo, no, ja no sé. Ahí ja no sé el que passa, clar. Dins del món d'Elementor, ja no. Llavors, poseu-lo a mà. Però si tu fas un contenidor, un div, i li poses l'atribut tu a mà... El Fetch Priority, Fetch és un recurs, eh? Ha de ser una imatge, un vídeo... Un media, diguem. Un media. Una pregunta, si utilitzes Elementor per fer el teu tema, tu tema, és que hi ha molta gent que diu que és molt pesat i que triga més temps per imprimir la pàgina. Amb un motor? Com quin? Amb Elementor. Elementor. Sí, està claríssim. Molta gent és molt bo que recomana no utilitzar-ho perquè és molt pesat. Treus rendiment, o sigui, treus imatges molt maques, fas webs molt bé, però pesa, ja està. És que tothom l'utilitza i una queixa. Moltíssim. És moltíssim dels més utilitzats, sí. Sí, sí. Però és... Perquè és fàcil fer una web. Bueno, Elementor te permite hacer la web sin tener idea de hacer webs. Claro, o poca idea. O sin tener idea de ordenadores. Bueno, te permite diseñar súper rápido. Está muy bien. No code. Está muy bien, pero... Yo no que sigui... Ha servit per democratitzar el món del web. Claro. No has pogut entrar. Més o menys interessants. Però realment és un problema si busques rendiment. No, el rendiment no té res. Llavors, sí, com a primera entrada està bé, però si vols evolucionar i algo més professional, doncs no. El que comentaves, per evitar que les imatges puguin moure, ho fa generant layout shifting aquest, que se't mouen els layouts, les imatges han de portar les dimensions. Encara que no siguin les finals, ja les arreglaràs amb els fulls d'estil, que és el que s'aplicarà després. Però si tens l'aspect ratio, la proporció, el navegador, abans que li arribi l'imatge, ja pot reservar-li l'espai, perquè sap la proporció. Si només li dono una alçada, no té idea. Però si n'hi dono dues, encara que sigui des de la part d'efecte, com a mínim pot calcular. Llavors evites els tendències. I el que veiem, JavaScript, al mínim, per evitar que el navegador hagi de fer
molts càlculs. ¿Vale? Si hacemos cálculos, las interacciones, los clics, los menos superanimados, segons quin navegador, pues no aniran ràpid y tiene los problemas de lagging. Y el que comentàvem, lazy loading para las imatges y vídeos, que no, encara no estaba todo resolta, ¿vale? Automatizada, y que tampoco es promociona molt el lazy loading, porque de fet es como una mala praxis, es descarrega la imatge quan la necessitis, pues cuando la necessito igual vaig ràpid, volem fer scrolls molt ràpids. ¿No? A veces no da tiempo y la imagen no se carga y se queda ahí un... Yo aconsello, por ejemplo, el lazy loading. A mí no me gusta mucho. La toda página, está bien. Sí, me sembla que WordPress ja de sèrie ja de lazy loading. Fa lazy loading, però no sempre. Si no etiqueta, i els navegadors ja estan preparats per gestionar el lazy loading. Igual és que Bricks per defecte ho posa, perquè jo ara estem maquetant amb Bricks i tota la pàgina, a les imatges, posa el lazy a tot arreu. En blogs també funciona, però no en tots els temes. Vale. Ja depèn una mica de la percepció que tingui probablement del tema. Moltes gràcies.